durant segles. Han viscut en les ombres. Però hi ha un lloc on els monstres no estan afamats i descansen en pau. Benvinguts a l'Hotel Transilvània! No molesteu, no molesteu! No molesteu! Lliure d'humans des del 1898. T'estimo, tio! Hola? Un humà? Què és aquest lloc? Molt aviat. Només és un hotel normal i corrent, no passa res aquí. Què passa? Ho sento molt, m'he equivocat. Què passa amb aquesta gent? Hotel Transilvània. Sort que era per no molestar.